Canal Roig, t'informem de tot, no et tornis boig. Bon dia, bona tarda o bona nit, radiomaniàtics. Nosaltres som els alumnes d'Excel·lència Humanístic. Bon dia, Àlex. Bon dia, Cristina. Vols que t'expliqui un acudit? I tant. Doncs em van treure del grup de WhatsApp de paracaidisme. Es veu que no queia bé. Que graciós, Àlex. Ara tenim aquí a l'Alba, que crec que ens vol explicar una endevinalla. Clar que sí, Àlex. Quina cosa és que quan més li treus més gran es fa? Què serà? Si voleu respondre, podeu seguir-nos a l'Instagram i respondre per missatge privat al post que penjarem. Animeu-vos. També tenim aquí a la Daniela i a la Júlia amb un rècord Guinness molt curiosos que us deixaran amb la boca oberta. Hola, clarament, com la cançó. Bon dia, és clar que en tenim. Saps que la serp més llarga del món en captivitat es diu Medusa i mesura 7,67 metres? Wow! I que en 2021 un espanyol anomenat Cristian López de Toledo es situa com la persona amb més graons consecutius ha pujat fent alhora malabars amb 3 objectes. Ni més ni menys que 2.082 esglaons fent malabars. És realment fascinant. I tant que ho és. Teniu alguna altra? Sí, un gran total de 2022 ampolles de pisco compenen la col·lecció més gran d'ampolles de pisco del món. Aquest títol de rècord ostenta l'empresari peruà, expert i tastador professional de pisco, Johnny Schuller. El rècord va ser verificat per Guinness World Records el 30 d'agost del 2022. Que curiós, què és el pisco? Tu ho saps, Àlex? El pisco és una beguda alcohòlica de raïm destil·lat, típic de Perú i Xile. Gràcies, que interessant. També tenim aquí a una invitada especial al programa que entrevistarà la Paula. Bon dia, aquí tenim a la Gemma Cid, una professora de l'Institut Montserrat Roig de Socials. Bon dia, Gemma, com estàs? Molt bé, gràcies. Ara et farem unes preguntes. Què has estudiat? Doncs vaig estudiar la llicenciatura d'Història de l'Art i després un màster per treballar en museus i el màster per treballar de profe. Actualment, de què treballes? Doncs soc professora aquí al Montserrat Roig. I t'agrada el teu treball? Hi ha dies que sí, hi ha dies que no tant, però en general sí, m'agrada la feina. Com és que va sorgir la idea del projecte Excel·lència? Doncs per donar sortida o per donar una mica de resposta a alumnes com vosaltres que teniu interessos, inquietuds i que a classe no els podeu desenvolupar. Doncs moltes gràcies, Gemma. Gràcies a vosaltres. Adeu, Gemma. Adeu. Ara tenim a la Júlia, que ens recomanarà algunes pel·lícules perquè les veiem amb la família. Hola, Júlia. Hola, Àlex. Ens pots recomanar alguna pel·lícula? És clar que sí. Podeu veure les pel·lícules les quals estan al cinema, Avatar i El gat amb botes. Les ressenyes d'aquestes diuen que mereix la pena anar al cinema. També tenim una recomanació d'una profe que diu que la sèrie Blacklist està interessant. També tenim al Joel i a l'Àlex que ens recomanaran un llibre molt interessant. El llibre recomanat és Ser feliç és urgent. Aquest és el llibre que tothom haurà de llegir, perquè aquí no convé conèixer les principals tècniques psicològiques en què aprendre a conèixer, valorar-se i portar una vida més d'acord amb els seus desitjos. Aquí no cal tenir un bon arsenal d'eines pràctiques per gestionar adequadament les seves emocions a tots. És més, quantes vegades tenim conclusions precipitades sobre esdeveniments? Es fan moltes interpretacions errònies? Constantment, el preu paguen és altíssim. Un dia de patiment és un dia perdut que no tornarà. I això és tot per avui. Gràcies per escoltar-nos i esperem que us hagi agradat. Ens ajudaries molt si ens regales un like i et subscrius al nostre canal. Moltes gràcies. Fins a la propera, Radiomaniàtics. Adéu, Radiomaniàtics!